A Ximo, a Clara i a tot l'equip humà i tècnic que ha fet possible aquests grans dies de falles a través de la televisió. Ha sigut un plaer. Feliç dia de Sant Josep i feliç mascletà que està a punt de començar. Fins ara. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Ferran. Bonico. Nosaltres també volíem tindre unes paraules d'agraïment per a tot l'equip que ha fet possible este programa especial. Estos i els de la Madalena han de saber que més del 90% de les persones que estem fent possible este programa estem afectats per aquest ERO que afecta Ràdio i Televisió Valenciana. Així i tot, encara que alguns eixiran d'ací a poques setmanes, altres en pocs mesos, ho hem fet amb la major professionalitat que hem pogut. No és fàcil per a nosaltres, però jo des d'ací volia agrair públicament a tots els companys que este programa han fet possible, perquè no és fàcil i han demostrat tota la professionalitat que han sabut fer gala des del primer dia. És un orgull tindre-vos com a companys. Ens ho heu fet tot molt fàcil per a les vostres famílies i per a vosaltres. Molt de coratge i molt d'ànim. I a tu, Ximo, uns autèntics cracs. dir-te que Clara, molt de com sempre, suport el que m'has donat. No podrem tornar a repetir, però un plaer treballar sempre amb tu. Qui sap? Ens hem d'anar. Arriba el moment de la mascletà. Que disfruten del dia de Sant Josep. Siguem feliços. Que ho passem molt bé. Adéu. Adéu.